un tipus de públic que s'enfada fins i tot i surt indignat. És una obra molt multidisciplinar, que hi ha dansa, que hi ha cant, que hi ha instruments, que visualment hi ha una aposta estètica molt important que ha fet en Joan Griset. T'enganxa per un costat o t'enganxa per un altre, però jo crec que t'enganxa segur. Però teníem moltes ganes de treballar juntes perquè a totes dues ens agrada molt la ironia i ens entenem molt en escena de forma còmica i també cantada, no? Sí. I teníem ganes de recuperar la figura d'una dona artista oblidada a la història i va sortir una mica d'aquí. Va sorgir d'aquí. De Berenguera de Vilamur, Sí. que era una trobaïrit científica, farmacòloga, sexòloga, una polímata medieval, catalana / occitana, que vam redescobrir fa uns anys i que hem volgut compartir en aquesta obra de teatre. I hi ha molta presència del cos, de la dansa i del moviment, també perquè són temes que aquesta meravellosa Berenguera va estudiar en el seu moment i intentem plasmar-ho de la forma més fidedigna possible. Alhora, l'obra de teatre també va sobre la veracitat del relat, sobre la veritat i la mentida, perquè vosaltres coneixíeu Berenguera de Vilamur? Aquí hi ha una bombeta que ens surt i diu, ostres, no? Com pot ser que no coneguéssim aquesta dona tan meravellosa, tan extraordinària? I també parla d'això. Tenim una mica de referents pop, també una bona Beyoncé, una bona Lady Gaga per aquí al mig. Marina Abramovic. Marina Abramovic, els fans de Marina Abramovic que vinguin. Platea dividida, perquè jo crec que hi ha alguna de que et fa plantejar i et fa situar-te. A més, ara mateix que hi ha el debat sobre la creació en l'art, amb les noves tecnologies i tot aquest tinglado en marxa. Amb la intel·ligència artificial i tot plegat. Crec que aquí això hi és molt present. Sí, la gent es pot emportar una bona maleta plena per pensar a casa i per prendre alguna que altra decisió. Genera controvèrsia. Hi ha un tipus de públic que s'enfada fins i tot i surt indignat i un tipus de públic que surt molt meravellat i corprès d'aquesta... I corprès. Podràs reflexionar i podràs pensar. I et sorprendràs molt, sobretot. Sobretot et sorprendràs. Crec que és una obra bastant sorpresiva i sorprenent.